Després de 2 anys, la Crida de Vilamarxant ha tornat a celebrar-se amb normalitat. La pólvora, la música del tabal i la dolçaina i falleres i fallers de les 3 comissions han omplit la plaça de l'Ajuntament engalanades amb les seues millors gales per tal d'iniciar les falles de 2022. L'acte de la Crida s'ha oferit en directe via streaming, amb espectaculars imatges de dron i amb la narració de Carles Xova, que ha oferit tots els detalls de la jornada. Des del carrer Sant Blai han arribat els representants de la falla El Colp, El Pilar i Pensat i Fet per donar la benvinguda a les falles de 2022. Les falles, les 3, s'ajuntem, preparem el discurs junts, assagem junts i estem ací avui junts per a dir que comencen les falles. L'acte de la Crida ha començat amb l'actuació acrobàtica de Fran Pardo. El regidor de festes, Miguel Navarro, ha rebut les 3 comissions i ha estat l'encarregat d'encendre l'espectacle de llums en homenatge a la senyera. A la nostra reial senyera, la identitat de tots els valencians i valencianes. A continuació han arribat la falla El Colp, amb la fallera major infantil Rita Percha i el seu president Alejandro Sánchez, i la fallera major María Lozano i el president Fernando Enguídanos. Després el torn de la falla El Pilar, amb la fallera major infantil Ainara Ortega i el seu president Vicente Rubio, i la fallera major Chiara Pichardo i el president Javier Pérez. Per últim, la falla Pensat i Fet, amb la seva fallera major infantil Mireia Monreal i el seu president Joel Ramada, acompanyats de la fallera major Carmen Martínez i el president Jesús Quintanilla. L'alcalde de Vilamarxant, Xavier Jorge, ha mostrat les ganes de la localitat de tornar a celebrar les falles. Tots junts donem inici a les falles del 2022. Visca les falles, visca València i visca Vilamarxant! Després, les falleres majors han convidat els festers i veïns a iniciar les festes. Visca València! Visca Vilamarxant! Visca les falles! Per arredonir l'acte, no ha faltat l'himne regional interpretat per Víctor Ortiz. Visca València! Visca